Jordi està acostumat també a dissenys que tenen molta acceptació, sí. Sí. Agraden molt sempre. Les ratlles és un element que han vist alguna volta més en alguna esquadra de la Magenta. El turban, en aquesta espècie, no veig bé, però sembla una guirnaldeta o algo ahí al voltant de color magenta, d'aquest roig. Quin roig és ixe? Bueno, tu vas a dir-me que magenta. Magenta. No és granate com este matí ni burdeos com després. Este és fàcil, esta pregunta és fàcil, eh? Magenta. Entre que venen i no venen, en este descanset que tenim així. Hashtag, festes al coll, 2015, P66, conteu-vos i mireu com balla el cavall. Un toll molat. El cavall blanc, igual que l'altre de recanvi, cavall de peluca. Ahí gira, Paco, gira esquadra, aquesta esquadra especial ja, pel ja, 150 ja. Aniversari. Ja podem voler-la, ja no fa falta estirar molt el cap ja per poder voler-la, ja estan ahí. Dorats. De beduïns a magenta, no és el lema. Dorats, color magenta, aquest turban. Barbes fornides, encara que enguany això no causa tanta expectació perquè això de les barbes, aquestes grans no...